El metro ha arribat ja al centre de Badalona. El perllongament de la línia 2 deixa definitivament connectats els barris de la ciutat, alhora que estableix també l'enllaç amb Barcelona. Ahir es va celebrar l'acte institucional d'inauguració de l'estació Badalona-Pompeu Fabra i es van obrir als usuaris les portes d'aquest nou equipament. Les autoritats polítiques encapçalades pel president de la Generalitat i l'alcalde de Badalona van ser els primers usuaris del nou tram de la línia 2. Van arribar a l'estació Badalona-Pompeu Fabra després de recórrer els 600 metres del perllongament des de Pep Ventura. Després de visitar les instal·lacions, el president Montilla va recordar que obres com aquesta són el resultat de l'autogovern que els catalans, i entre ells molts badalonins, van demanar dissabte a la manifestació en defensa de l'Estatut. Defensar l'autogovern de Catalunya és, entre altres coses, tenir les eines, els instruments i els recursos per poder fer allò que la ciutadania necessita i mereix. Coses i projectes com aquest, com el que avui inaugurem, aquest tram de metro i aquesta nova estació de Badalona. Badalona-Pompeu Fabra és una estació singular i emblemàtica que escenifica el passat, la cultura i les tradicions de la ciutat. L'alcalde de Badalona va destacar el vessant simbòlic de l'arribada del metro al centre de la ciutat. En aquests moments ens trobem a prop de la que va ser la porta d'entrada de l'antiga Bétolo, ara fa més de 2.000 anys, en una de les grans vies de comunicació de la civilització romana, la Via Augusta, que ja llavors unia, com ho farà ara i com ho fa ara, Bétolo i Barcino. Estem, per tant, en un nou punt d'unió amb les ciutats del nostre voltant, però també entre els barris de Badalona. Durant l'acte d'inauguració, els càrrecs polítics han definit Jordi Serra com l'alcalde del metro, i és que en els últims mesos Badalona ha inaugurat més estacions que en els darrers 25 anys. Amb aquesta ja són 4 les estacions de metro que s'han posat en servei a Badalona, juntament amb les de la línia 10. Amb l'entrada en funcionament de les estacions de Llafià, La Salut i Gorg, pel que fa a l'L10, 80.000 habitants han guanyat una xarxa de transport públic que els apropa als diferents barris de la ciutat i també a Barcelona. Es preveu que amb el nou tram de la línia 2, uns 15.000 viatgers es concentrin diàriament a la nova estació Badalona-Pompeu Fabra. Durant el primer dia feiner de la nova estació Badalona-Pompeu Fabra han estat molts els ciutadans que han utilitzat aquesta nova parada per anar a les seves destinacions a feina. D'altres, els més encuriosits, han volgut visitar la nova estació de metro. I és que durant les primeres hores d'obertura, la nova estació ha estat un anar i venir de centenars de persones que no es volien perdre l'oportunitat de visitar i utilitzar la nova parada de metro. Molts usuaris han fet servir la nova estació per arribar al centre de Badalona o traslladar-se als barris badalonins, o fins i tot a la ciutat de Barcelona. Molt maco. Molt maco. Ho han fet molt bé. Al costat, però ho han fet bé. Molt bé, molt bé. El que no m'agrada és el nom que li han posat a l'estació. Per què? Li haguessin tingut de posar Bétolo. Jo venia amb cotxe i deixo la plana, però bueno, ara ja serà diferent. Aquesta estació és fantàstica. Fantàstica per poder entrar i per poder sortir. I esperem que vagi continuant així fins a moments que hagi d'anar millor encara. Fantástica. Ha valido la pena porque va muy bien para venir aquí a lo que es el centro. Doncs bé, la veritat és que jo no sóc de per aquí i he sigut casual, però la veritat és que m'ha anat bastant bé perquè on havia arribat em deixa bastant més a prop i l'he aprofitat per venir fins aquí bastant bé. Durant la tarda i diumenge, molts ciutadans van aprofitar que regalaven bitllets gratuïts per visitar la nova estació. Portem 25 anys esperant que el metro aquest arribi aquí a Badalona i una vegada el tenim, crec que l'expectació és molt gran, inclús hi ha gent que quasi corre per entrar com si es tanquessin les portes i penso que està aquí per molts anys. La nova parada de la línia 2 Badalona-Pompeu Fabra funciona amb el mateix horari que la resta d'estacions a la xarxa de metro metropolitana. La previsió és que progressivament unes 15.000 persones utilitzin cada dia la nova estació. Des de fa uns anys, la Generalitat de Catalunya treballa per millorar la xarxa de comunicacions de Badalona. Una de les actuacions més destacades és la perllongació de la línia 2 del metro. Com ara veiem, l'any 2006 començaven les obres que havien d'unir Pep Ventura amb la nova estació ubicada a l'illa de Can Fradera, al centre de Badalona. Al gener del 2006 començaven les obres a la línia 2 del metro que havien de permetre la connexió de Pep Ventura amb el centre de la ciutat. L'inici de les obres va comportar també el tall de circulació al carrer Francesc Macià, una interrupció que, segons les previsions, havia de durar prop de 2 anys.
Aquesta mesura va despertar les queixes dels comerciants de la zona, que es van organitzar juntament amb alguns veïns en la plataforma d'afectats per l'L2. El seu objectiu era convertir-se en un instrument de pressió i mediació amb les administracions. Les interrupcions al trànsit es van anar succeint a diversos carrers a mesura que avançaven les obres. Al juliol del 2006 arribava el torn de l'avinguda de Sant Ignasi de Loyola entre els carrers d'Ignasi Iglesias i d'Anselm Clavé. Amb aquest tall es donava el tret de sortida a la segona fase de les obres de perllongació de la línia 2 del metro. A l'abril del 2007 es registraven les primeres incidències de les obres. Es tractava de l'aparició d'unes fissures en alguns edificis i comerços del barri del Progrés, un incident que va obligar la constructora Gisa a instal·lar unes pantalles de seguretat al subsol per poder excavar amb garanties. Durant el 2008, les obres van avançar a bon ritme, moment en què es va procedir a l'excavació del túnel de la línia. Amb menys optimisme avançaven les relacions entre el consistori i els comerciants del Progrés, que seguien reclamant compensacions econòmiques pels perjudicis causats pels 2 anys de tall al carrer Francesc Macià. Ja el 2009, un nou incident provocava el retard de les obres. En aquest cas, es tractava de la troballa arqueològica ubicada a la volta del túnel del metro. El jaciment oferia al Museu de Badalona la possibilitat de recuperar 1.000 caixes de material provinent de restes d'una necròpoli, d'uns forns terrissaires i un edifici d'un gran valor. Peces que daten del segle I abans de Crist, úniques al món pel seu bon estat de conservació. 2 mesos després de la troballa, el 5 d'agost del 2009, es donava el tret de sortida a la darrera fase de les obres. En aquest cas, l'actuació comportava la interrupció del servei de la línia 2 del metro entre les estacions de la Pau i Pep Ventura. Durant aquest temps, es pretenia donar un impuls a les obres d'enllaç de l'L2 amb el centre de la ciutat. La xarxa de metro preveu un nou perllongament, en aquest cas de la línia 1, a Badalona des de Fondo fins a Sant Crist, passant per Montigalà i Lloreda. Aquest mes de juny es va presentar un estudi informatiu d'aquest projecte que preveu que aquest nou tram de metro donarà servei a 6.500 viatgers diàriament. I encara sobre aquesta qüestió i amb motiu de la posada en marxa d'aquesta nova estació de la línia 2, Badalona-Pompeu Fabra, avui també entrava en servei la nova línia d'autobús BD6 que connecta el centre de Badalona amb l'Hospital Germans Trias i Pujol. El nou bus és directe i comunica aquests 2 punts de la ciutat en un temps de trajecte estimat d'entre 10 i 15 minuts. A menys de 10 minuts, el nou autobús comunica el centre de Badalona i l'Hospital de Can Ruti. La nova línia BD6 té un interval de pas de 10 minuts durant els dies feiners, des de les 6:40 del matí fins a les 9 de la nit. L'horari de la nova línia s'ha coordinat a més amb l'autobús B26 per tal de proporcionar una oferta conjunta d'una sortida cada 5 minuts entre el centre de la ciutat i el complex hospitalari de Can Ruti. Tot i que molts ciutadans encara no coneixien la nova línia, durant aquest matí la BD6 ja ha tingut els primers usuaris que han valorat de forma molt positiva l'entrada en funcionament del nou autobús. D'entrada bé, no sé com sortirà d'aquí endavant, perquè avui todavía he vingut sola en l'autobús. Fantàstic, perquè jo precisament haig d'anar quasi cada dia per veure un familiar, o no sigui un familiar, per anar a Can Ruti. És una línia perfecta, molt ràpida, còmoda. És el primer cop que hi pujo, però la trobava necessària de Badalona, perquè per pujar a Can Ruti és un rotllo, això. El 26 i tots els altres. I si aquest vas més ràpid, doncs estupendo. Vens amb el metro, agafes l'autobús i en un moment estàs allà. Recordant que Totsal és l'empresa encarregada de gestionar aquest nou servei de l'entitat metropolitana del transport.